De vegades el problema de sortir de casa no és el fet d'haver de caminar, és el tema de sortir, d'animar-te a sortir de casa. Perquè si no t'animes a sortir de casa, el món se't cau a sobre. El món, quan surts de casa, és bastant millor que quan estàs ficat a casa sense saber què fer. Però has d'animar-te, has de fer la primera passa. Si no fas aquesta primera passa, no sortiràs mai. De vegades és millor sortir quan ets al carrer, quan ja has sortit, però t'has d'animar. Quan ets a casa, quan no tens motius per sortir, quan ja has fet la compra, ja has fet tot el que havies de fer, tens la sensació de que no has de sortir, de que millor estar a casa, perquè el món, el meu món, el nostre món, és a casa. Ara mateix, el 2021, és a casa. Però... I el bonic que és estar al parc, amb els arbres, aquest arbre, aquest parc. Tot és bonic. Tot és molt més bonic quan surts. El món és a casa, però quan surts, l'explosió de colors és la millor sensació que pots tenir. Però és necessari sortir de casa per viure aquesta explosió de colors. Pots fer-ho, però l'expressió de colors és millor quan surts de casa. Passejant per Palma, passejant pels carrers de Palma. Després, tornant cap a casa, veus que ha valgut la pena, que ha merescut la pena haver sortit de casa. Malament, això vulgui dir que hagis de dur la mascareta, perquè la mascareta és necessària. De fet, els constipats se n'han anat, no només per la Covid, sinó han fuit. Ja no hi ha refredats, ja no hi ha grips. La mascareta és necessària. Si no te la vols posar, no surtis de casa. Però si surts de casa, sigues solidari. Posa't la mascareta, perquè el virus existeix. Però... I si tot valgués la pena? I si la vida valgués la pena? I valgués la pena sortir de casa de tant en tant? Surt, viu la vida. Ves pel món, passeja, camina, viu de veres, viu tot el que puguis. Si estàs sol, també gaudeix tot el que puguis. La vida, perquè la vida és la vida. I això és la nostra ciutat, Palma. Palma és viva. El parc de les estacions és viu. I res més. No tens res més a dir. Simplement espero que hàgiu gaudit del paisatge, del parc de les estacions de Palma. I bé, fins aquí el vídeo d'avui.
Si us ha agradat,